La biblioteca de metadata per Marta Clua. Arriba la millor època de l'any, o almenys la preferida de molts. Les festes nadalenques ens porten dies de desconnexió, trobades familiars acompanyades d'abats abundosos, llargues sobretaules i generosos regals. Però també és l'època de fer balanç, de tancar i començar nous propòsits per l'any que s'enceta. I segurament el de molts serà llegir un bon llibre, o almenys serà un dels meus segur. Avui us compartiré 3 llibres que he afegit a la meva carta de Reis i que espero que resultin tan interessants com a mi. El primer és un clàssic recentment traduït al català. Es tracta de El món resplendent, de la Margaret Cavendish, amb la traducció de l'Anna Listerri i que ha publicat Duna Llibres. El món resplendent ens narra la història d'una dama que és segrestada per un mercader en una nau i uns pocs mariners. Una tempesta els condueix cap al Pol Nord i els empeny cap a un altre món, el món resplendent, i només sobreviu ella. La rescaten uns homes os, la porten a palau i la fan emperadriu d'aquell món. L'emperadriu no podrà oblidar el seu món i la possibilitat que té ara de millorar-lo. El món resplendent es va escriure al 1666 i és considerada una de les novel·les precursores de la ciència-ficció i la primera utopia coneguda escrita per una dona al segle XVII. El món resplendent ha estat font d'inspiració per a molts autors contemporanis i el més destacable és que Margaret Cavendish va firmar amb el seu nom propi en una època on la majoria d'autores romanien anònimes. La meva segona recomanació és una novetat d'aquest darrer trimestre. Es tracta de Rere les esquerdes, de la Isa Janis González i que ha editat Especula. Us en faig 5 cèntims. La Kerr descobreix al funeral del seu pare, un reputat astroarqueòleg, que té 3 germanes, amb les quals decideix enrolar-se com a tripulació de la seva astrollar. Juntes duran a terme un viatge intergalàctic per complir la darrera voluntat de qui va ser un dels homes importants de la coalició planetària i conèixer què hi ha rere les esquerdes del seu passat. La guanyadora del Premi Ignotus, Isa Janis González, debuta en la literatura en català amb Rere les esquerdes, un viatge interplanetari a la recerca de les seves pròpies arrels. I la meva tercera recomanació és un assaig sobre tecnologia. Es tracta de Digitalització democràtica, sobirania digital per a les persones, de la Simona Levi, amb la traducció al català de la Lídia Bayona, Mons i que ha publicat Raig Verd. Aquest assaig aborda diversos punts claus sobre com la tecnologia digital pot i ha de ser un instrument per empoderar els ciutadans, en lloc de ser un mecanisme de control i vigilància. L'assaig és una crida a repensar la nostra relació amb la tecnologia, tot promovent el model més democràtic, ètic i centrat en les persones. Digitalització democràtica tracta de l'ús quotidià que fem de les eines digitals, de les de cada dia, les de qualsevol persona, apostant per una digitalització més democràtica i distribuïda. I fins aquí les meves propostes nadalenques. Aprofito per desitjar-vos a tots molt bones festes. I no oblideu la dita: per Nadal, un llibre sempre és el millor regal. Salut i llibres. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.